Hola, què? Com va, Doncs jo vos vinc a contar un secret. Les revistes femenines les escriuen els homes. Clar, si no, no s'entendrien les ordres que et donen. Si és que és obrir una revista i no parar. Aprima't, depila't, fes topless. I damunt empreses, molt típic de tio. Aprima't en 2 setmanes. Depila't en 20 minuts. Fes topless des del mes de març. Sí, són ells, no hi ha cap dubte. Mireu, per exemple, si aquestes revistes les escriguéssim les dones, tindríem en compte les nostres necessitats. Escriuríem sobre coses útils, com per exemple, guapa amb xandall. Una crema per a tot. Aprèn a fer-te la dormida. I lo millor de tot, sexe. Acaba tu i els demés que es fotiguen. Sí. Però què no veieu que totes les xiques que surten en aquestes revistes estan bones? Totes! No hi ha cap de grosseta, ni amb la dent torta, ni amb arrugues. Són totes joves i estupendes. Si fins i tot surten noies de 20 anys en els anuncis de pèrdua d'orina. Ara, que per a prova gran, són els regals que et fan aquestes revistes, que són com els regals que et fan ells quan no saben què regalar-te. Per exemple, un folar, una colònia, unes ulleres de sol de plàstic, unes xancletes del xino, un pareo també del xino. Jo crec que molt pront aquestes revistes faran el mateix que fan ells. Passaran directament del regal i et donaran el tiquet de devolució. Ja ves les portades, ja. Este mes, tiquet de regal gratis. Perquè total, ho canviaràs. Així que, xiques, agarreu el meu consell i no féssiu cas de lo que diuen estes revistes.